Amb la fi de la Inquisició a Barcelona, a partir de 1812, els transvestits i homosexuals, coneguts aleshores com a sodomites, van deixar d'estar perseguits per la llei. Ja de sempre aquest era un espai en el que les persones homosexuals, les persones que es volien travestir, les persones que se sentien diferents al gènere que tenien assignat, venien, i era el Raval. Aquí, darrere el que havia estat el Gran Teatre de la ciutat, el Teatre de Santa Creu, doncs, d'alguna forma van créixer els prostíbuls, però també van créixer uns llocs on aquestes persones podien viure la seva sexualitat o la seva identitat amb absoluta llibertat. Al segle XIX, mentre que a l'Anglaterra victoriana persones com Oscar Wilde són empresonades pel fet de ser homosexuals, a Espanya no estava penalitzada l'homosexualitat. Això va fer que moltes persones que buscaven un lloc on poder tenir la seva sexualitat amb llibertat viatgessin a llocs com Barcelona o Càdiz. Barcelona és als anys 20 i 30 del segle passat un referent per al turisme gai d'arreu d'Europa per la relativa permissivitat i l'existència de locals adreçats al col·lectiu. A l'any 30 tanca el Dorado de Berlín. A l'any 30 Alemanya prohibeix aquest tipus de locals i també Itàlia creix el feixisme. Llavors Barcelona es converteix un dels llocs on la gent ve. I aquí va estar la Criolla, que va ser un local de referència en què van venir inclús actors de Hollywood a passar aquí les seves festes, que lògicament la presència de persones travestides era molt important. Travestides, segurament transsexuals, però llavors encara no existien les urbanes. El 1954, el franquisme promulga la Ley de Vagos y Maleantes, on es prohibeix l'homosexualitat. Fins aleshores s'havia reprimit policialment, amb excepcions, però. Hi ha homosexuals que són reconeguts pel règim, les mariques del règim, que se li podrien dir, com Jacinto Benavente, com algun ballarí famós, que és inclús amic, hi ha persones que si són addictes al règim, se'ls reconeix. Però la gran majoria, Margarita Xirgú, Miguel de Molina, han de marxar cap a l'exili, o García Lorca, que és assassinat. I tot i estar perseguits, als anys 70, es mobilitzen activistes contra la Ley de Peligrosidad Social al centre mateix de la ciutat. Carrero Blanco, que té por de que la joventut d'aquest país es contamini de les modes europees de liberació sexual, fa la llei més dura que s'ha fet mai a aquest país. Es vol condemnar les persones per ser homosexuals. Això fa que es creï aquí el que és el moviment espanyol de liberació homosexual d'Armanda Fluvià i que es faci tota una campanya per canviar-ho. La llei al final canvia això, però els jutges segueixen aplicant, perquè hi ha persones que pel fet de ser homosexuals van ser detingudes.